Hola, famílies de primer, soc la Laura i aquest any seré la tutora dels vostres fills i filles. Benvinguts i benvingudes al nou curs, espero que estigueu molt bé i amb moltes ganes de tornar a l'escola. Us explicaré una miqueta com ens organitzarem aquest any, tot i ser conscients que algunes cosetes poden anar variant al llarg del curs. Primer de tot us voldria presentar a les mestres que intervindran aquest any a primer, que són la Yolanda, fent 2 sessions de reforç, la Gemma per fer educació física i reforços, la Salomé per fer l'anglès i la Isabel Herrero per fer la informàtica. Les hores de reforç estan distribuïdes al llarg de la setmana i sempre que sigui possible desdoblarem el grup aprofitant espais de l'edifici, espais del nou pati i la terrasseta de classe on posarem taules i taburets per poder fer sessions a l'exterior. Hem fet un increment de les sessions d'informàtica a l'escola perquè els alumnes estiguin més preparats en cas d'un nou confinament. L'horari d'entrada i sortida dels nens i nenes de primer ha canviat una miqueta respecte a l'any passat. Entraran a les 8:50 i sortiran a les 12:20 i a la tarda igualment entraran a les 2:50 i sortiran a les 4:20. L'entrada es farà per la reixa gran que dona a la pista de vòlei, allà faran una fila, ens estarem esperant, posarem gel hidroalcohòlic, els prendrem la temperatura i ja pujarem a les classes. Si un alumne arribés quan ja ha entrat al seu grup, doncs haurà d'esperar fora fins que hagin entrat la resta de grups i aleshores poder accedir a la seva aula. Per tant, és molt important aquest any la puntualitat. També us demanarem que abans de venir a l'escola comproveu sempre possibles símptomes. Si us truquéssim des de l'escola, heu de venir amb urgència a buscar el vostre fill o filla i portar-lo al pediatre. És Salut qui s'encarregarà de fer el seguiment i d'informar a l'escola si cal que tot el grup faci quarantena. L'ús de la mascareta és obligatòria, ha d'estar marcada amb el seu nom i cada nen o nena haurà de portar una bosseta de tela amb una veta per poder penjar-la al coll i poder guardar-la si en cas necessari o bé una petita ronyonera per poder-la guardar. L'ús de la mascareta a l'escola també anirà canviant una miqueta en funció de l'evolució del virus. Un cop estiguin a la classe, el material serà d'ús individual, sempre que es pugui. Llapis, goma, color, retoladors, cera, plastelina, tisores i, en cas que s'hagi de compartir, es desinfectarà. Les classes estaran dotades de tot el material necessari per fer aquesta desinfecció després de cada ús. També farem neteja de mans sovint, a l'arribada i sortida del centre, abans i després del pati, en els canvis d'activitats, abans i després d'anar al lavabo. I per tal que hi hagi una bona ventilació, a les aules les portes i finestres sempre estaran obertes, sempre que es pugui, i quan comenci el fred obrirem les finestres almenys 3 vegades al dia, durant uns 15-20 minuts. Com aquest any gaudirem d'un pati nou i sempre que es pugui farem classes a l'exterior. A l'hora del pati hem distribuït 9 espais, fent ús cada grup d'una zona diferent cada dia, per evitar que es puguin barrejar els grups. Es recomana esmorzar a casa i portar un petit entrepà o fruita per menjar a les 11 a l'hora del pati. Més cosetes. Us explico. Per tal que puguin continuar la feina des de casa, si han de fer una quarantena, els quaderns i llibres que normalment es quedaven a l'escola, aquest curs se'ls emportaran cada dia a casa. És molt important que aquest material vagi i torni cada dia i sí que us recomanem que la motxilla sigui una miqueta gran per poder-hi encabir-hi la carpeta, els llibres i els quadernets que hauran d'anar i venir. En el cas d'un nou confinament, si és un confinament per Covid individual, a la web de l'escola sempre trobareu les feines treballades aquell dia perquè les puguin seguir els nens o nenes des de casa. I si és col·lectiu, farem videoconferències de tutoria, vídeos, fitxes, quaderns, etc. per avançar matèria. És per aquest motiu que aquest any és molt important tenir material escolar a casa, com llapis, goma, maquineta, llibres, llapis de color, retoladors, tisores,
si l'hem de fer servir des de casa. Us faré també unes pinzellades del funcionament de classe. L'agenda continuarà sent l'eina de comunicació entre les famílies i els alumnes. És important que la portin cada dia a l'escola i cal signar sempre aquelles notes per saber que s'han llegit. A partir de la primera setmana d'octubre, tots els divendres s'emportaran una petita feina de deures pel cap de setmana que hauran de retornar el dilluns. A primer caldrà que els nens i nenes portin a classe un paquet de mocadors de paper i un paquet de tovalloletes humides. Podeu marcar-ho amb el nom. També us recomanem que tota la roba i abrics estiguin marcats amb el nom i que portin una veta una miqueta llarga per poder-la penjar al penjador. Més cosetes, com aquest any no podran beure aigua de l'aixeta, cal que portin una ampolleta d'aigua cada dia. Hi ha unes petites cantimplores que tenen com un dispensador i porten un tap que potser els resultin més còmodes i sobretot perquè quedin ben hermètiques i tancades. Les entrevistes individuals amb les famílies es realitzaran els dijous de 12:30 a 1:30 o bé de forma virtual o bé per telèfon. Les excursions les podrem mantenir com fins ara, però a dintre de l'autocar serà obligatori portar mascareta durant tot el trajecte. La bata de plàstica i la tovallola d'educació física l'hauran de portar els dies pertinents a l'horari, els dies que toqui, i se l'emportaran el mateix dia per netejar. I finalment us explicaré que les primeres setmanes de curs treballarem amb els nens i nenes un projecte relacionat amb la salut i la prevenció, que no estarà enfocat exclusivament a la Covid, sinó que treballarem, per exemple, la importància de tenir una bona alimentació, de la importància de dormir les hores que pertoquin, la importància de fer l'esport, i aprofitarem també per fer un treball emocional amb els alumnes. I al llarg del primer trimestre també realitzarà tot un treball d'hàbits i adaptació a la nova rutina. I ja per acabar us explico una miqueta, molt breument, els continguts més bàsics de primer i segon de cicle inicial i més enfocat a primer. Us dic, el contingut bàsic al cicle inicial és la lectoescriptura. Aquest objectiu és prioritari. Depenent de la maduració global de cada nen s'aconsegueix més ràpid o s'aconsegueix més lentament. Per això l'aprenentatge de la lectoescriptura es contempla fins a finalitzar el cicle, és a dir, fins a segon. La llengua, juntament amb les matemàtiques, és l'assignatura bàsica. Pel que fa a la llengua, treballarem per adquirir la mecànica lectora i comprendre el significat global de frases i més endavant textos curts. També es treballarà l'escriptura de frases aplicant petites normes ortogràfiques treballades. Es realitzarà també tot un treball d'expressió oral i un treball sistemàtic de la llengua, memorització de dites, poemes, treball de les grafies. Aquest any farem tot un treball de la lletra de pal a la lletra lligada, serà tot un treball del traç de les lletres. En l'àrea de matemàtiques treballarem la numeració fins al 99, ordenació de números, es fa tot un treball del concepte de la desena, també es treballa el càlcul, problemes, operacions com la suma sense aportar i portant-ne la resta, i també aspectes de mesura, de geometria, etc. I ja està. I aquestes 4 coses són les que us volia explicar. Sé que són un munt d'informacions que poquet a poquet anirem interioritzant i ens anirem ben segur organitzant, i sobretot dir-vos que aquest any hem de ser molt flexibles i ens anirem adaptant ben segur a l'organització segons l'evolució de la pandèmia. Ens veiem molt i molt aviat i us espero aquí amb moltíssimes ganes. Adeu. Hola, sóc la Yolanda i aquest curs faré alguns reforços a la classe de primer. Fins aviat. Hola, sóc la Salomé, la mestra d'anglès de primer i segon. Us dono uns petits apunts per a aquest curs. Primer de tot, pràcticament al cicle inicial no tindreu deures, només alguna vegada. El que sí és recomanable és que els alumnes mirin la televisió en versió original en anglès de manera regular,
els dibuixos, les pel·lis, les sèries que els agraden. També que sapigueu que teniu un llibre digital. El llibre de Heroes adquirit inclou una llicència digital a la que l'alumnat pot accedir des de casa. És un recurs molt atractiu per poder repassar els conceptes treballats a cada unitat del llibre. Seria convenient que un cop a la setmana puguin entrar per tornar a veure les històries, a sentir les cançons. Hi ha jocs per treballar el vocabulari, treballat a cada unitat també. Jo facilitaré l'usuari i la contrasenya un cop tinguem les autoritzacions corresponents de cada família. D'acord? I jo crec que per ara, de moment, això és tot. Ens veiem aviat a l'escola. See you soon! Bon dia, em dic Gemma Hernández i sóc una nova mestra en aquesta escola. M'encarregaré de l'educació física i de ser reforços dels vostres fills durant aquest curs escolar. És per mi tot un plaer poder compartir experiències amb els vostres fills i filles. D'altra banda, voldria recordar-vos que en les sessions d'educació física és necessari portar roba esportiva, així com una samarreta de recanvi i una tovallola. La samarreta i la tovallola han de venir i tornar en el mateix dia, no es poden quedar a l'escola. També cal signar el full d'autorització d'educació física. És per mi tot un plaer conèixer-vos. Fins aviat! Hola, soc la Isabel Herrero i aquest curs faré la informàtica dels alumnes de primer i segon. Les sessions les hem ampliat a 3 a la setmana, ja que hem pensat que els alumnes de l'escola necessiten agafar més autonomia per poder treballar sols a casa en cas d'un nou confinament. La idea és treballar diferents aplicacions amb les tablets perquè puguin després fer-les servir a casa. També hem pensat que aquest curs no anirem a l'aula d'informàtica per tal d'evitar el desplaçament a diferents espais i a l'altre edifici de l'escola i es faran les sessions d'informàtica a l'aula de música. En algun moment, o sigui, al llarg del curs, també portarem els ordinadors portàtils per poder treballar amb el teclat i aprendre petites coses d'ofimàtica, sobretot amb els alumnes de segon. Res més, l'única cosa és esperar que el curs sigui el més tranquil possible i el més normal dintre de la situació difícil que estem patint.